A Cocentaina hi havia un rander, un home que venia agulles, vetes, puntetes i fils. I anava per els pobles amb la burra. Randes i fils! Cago en la mar, com pesa el carro, la burra i lo que porte. Randes i fils! No, si el fil es trenca, però bueno, jo el venc. Després se me queixen les dones, però una vegada venut ja s'apanyaran. Randes i... No, si és que hauré de cridar tot el dia i ningú em compra res. Chico, veta blanca no en tens. Diu, blanca serà precís, o la vols negra que blanca no em porta? Diu, no, la volia blanca. Pues blanca no n'hi ha, o la vols negra o no n'hi ha cap. Ai, vale, no s'enfade, no s'enfade. I l'home anava per els pobles, tirant de la burra i del carro. Randes i fils venia, però no venia res. Una poqueta nit se n'entra al bosc i allí encén un foc. I quan s'encén el foc... Ara necessito un efecte especial de foc encenent-se, vale? Per favor, els pares feu el... de quan se va encenent, sabeu la pinassa que fa... I els fills farem... Vale, una, dos i... Ai, que bonic, Vinga, va, una, dos i... Enmig de la foguera va eixir un fumeral negre i de dins del fumeral negre un dimoni amb dos banyes, una a cada costat. Tu, rander, que sempre estàs queixant-te, vaig a donar-te la última oportunitat per a que sigues una persona de bé i no el tornes a queixar. Vaig a donar-te la sort. La sort a mi, la sort a mi la sort no em ve ni demanant-la. A mi... Calla un rato! No, bé, jo calle, però ja li dic jo que jo sóc una persona desafortunada des del mateix dia en què vaig néixer. Si és que jo per mi no haguera... Calla! Vale. Puja al castell de Cocentaina. Sí, tu saps com està això d'empinat, pujar al castell? Calla, home, i puja al castell, fes-me cas. És la teua última oportunitat. No, vale, bé. Puja al castell de Cocentaina. Fes les 15 primeres pujades, les 4 primeres corbes, i a la que fa 5, darrere veuràs una penya. En la penya, una veta. Una veta d'or? No, d'or no és. Una veta de plata? No, tampoc és de plata. Una veta de carbó vegetal, ni que siga. Que no, és una veta d'eixes que vens tu, d'eixes de fer la roba, una veta. Diu, no, això una veta, per això vas que puja jo al castell per agarrar una veta. No. Diu, no, home, espera. Tira de la veta tot el que la teua ambició el demane. Que tire de la veta... Sí, home, tu tira de la veta tot el que la teua ambició el demane. I en aquell moment es va sentir el foc. I va desaparèixer el dimoni. I l'home diu, mira, jo que no li he fet cas a mon pare, jo que no li faig cas a la dona, li he de fer cas a un dimoni que se m'ha aparegut a mi als cims de la serra. Diu, no, si és que... I damunt pujar al castell. L'home va pujar renegant tot el camí. Heu sentit algú que pujarà renegant tot el camí? A veure si el rander està així, Per favor, que alce la mà el que hagi renegat, Renegar és no parar de dir que lluny, mare, ja arribem, el castell està molt empinat. L'home va pujar queixant-se tot el camí. Si hi havia pedres perquè n'hi havia, si no n'hi havia perquè no n'hi havia. Puja les 15 costeres, fa les corbes i quan arriba la última, allí darrere una penya, s'apropa a la penya, toca que toca, i allí enmig una escletxa. I de l'escletxa s'inicia un trosset de tela de color blanc. Ah, doncs mira, tenia raó Bé, tirarem. Tira de la veta i és un tros. Diu, pues en este tros jo ja trac algo de diners, Va, traurem un tros més. Un altre tros. Va,
ja que estic, omplir el carro. Tira que tira, tira que tira, tira que tira, i quan porta mig carro, l'home porta una sua i diu, serà possible? Jo estic cansat de tant de tirar de la veta. Saps què el dic? Que ja en tinc prou. I en el mateix moment en què l'home diu, ja en tinc prou, podeu creure-ho o no creure-ho, però si no cregueu, fareu malament. Se va sentir una veu de dins que deia, Rander, Randeret, ja ho has fet mal fet. 4 dits el faltaven, 4 dits de veta, i jo, la princesa, que estic encantada, m'hauria desencantat, m'hauria casat amb tu i ara series el rei del castell. El Rander va mirar la veta i la veta es va encendre i tota va desaparèixer. El Rander va mirar la penya, va mirar el carro, va mirar la burra i li va dir, veus com t'havia dit jo que no valia la pena? Ale, tira cap a casa. Amb tanta mala sort que se li va posar a nevar, amb tanta mala sort que va arribar a casa gelat, amb tanta mala sort que de la bona ja no en va tindre mai. I el conte ja s'ha acabat.